Més temes i relacionat amb la pregunta del dia, les dificultats de les ONGs per fer arribar l'ajuda humanitària al Perú, ho hem estat explicant a l'informatiu, ha posat una miqueta en qüestió la tasca d'aquestes organitzacions. Avui volem recuperar un altre cas, però, el de l'ONG Intervida. Parlem de la complexa investigació sobre aquesta entitat i d'on han anat a parar els diners dels seus apadrinaments. Serà a partir de les 10 que ho tractarem, però ara els estem formulant, dèiem, la pregunta del dia, que vostès poden contestar al 7033 matins, punt sí o no, o trucar-nos al 902 010 633. La pregunta quina és? Doncs hi ha una crisi de confiança a les ONG? Què diuen els nostres contertulians? Aviam, jo crec que hi ha hagut una espectacular proliferació d'ONGs, no només aquí, a escala mundial, en aquests darrers, jo diria, no sé, en la darrera dècada aproximadament, no? Aleshores, a mi em dóna la sensació, la veritat és que no ho conec a fons, però em dóna la sensació de que aquí passa una mica com, per exemple, amb la banca. Els experts distingeixen entre bancs i xiringuitos financers, no? Doncs jo crec que en el món de les ONG, que insisteixo, n'hi ha milers, també deu haver-hi la mateixa doble categoria. I deu haver-hi, vaja, i sens dubte hi ha les ONGs, diguem-ne, que tenen no només antiguitat, sinó una certa solvència contrastada, una solidesa, etc. La qual cosa no exclou, naturalment, que pugui haver-hi un directiu desaprensiu o, per dir-ho col·loquialment, xoriço, oi? Que això ha passat amb bancs molt importants, etc. Però, en fi, que tenen una certa solidesa i que fins i tot que són d'implantació internacional, etc. I després hi ha, doncs això, xiringuitos d'aquesta solidaritat, no? A vegades llegeixes, i no posaré cap exemple per no agafar-me els dits, però posin el nom de qualsevol professió, la més, en fi, i afegeixin sense fronteres, no? I amb això ja tens una ONG i ja tens l'oportunitat de tant en tant de sortir als mitjans de comunicació i vendre la teva moto, i segur que hi deu haver-hi unes ànimes de bona fe, diguem-ne, que fan unes donacions, etc. Bé, esclar, jo crec que en aquest sentit no és el mateix, insisteixo, doncs Amnistia Internacional, per dir, un cas, o Metges Sense Fronteres, o Intermón Oxfam, etc. No és el mateix això, de la mateixa manera que no és el mateix, doncs, el Banco de Santander o la Caixa, que no sé quina cosa que acaba en financing, no?, que té un piset llogat a no sé quin carrer, no? O sigui, hi ha una qüestió no només de tamanys, insisteixo, sinó de professionalitat, d'experiència, etc. Home, aquí tenim dues coses, continuant amb la línia que ha obert el Joan. Una, primer, el món és molt complicat i per actuar al món tens de tenir una estructura. Vull dir, clar, aquí un grupet d'amics que podem tenir, per ser nosaltres, la millor voluntat del món, ens podem aquí crear un club, posem uns calarons, llavors doncs, aprofitant les vacances d'un, un que té un conegut allà no sé on, això és una cosa d'un casal d'estiu, però això no és una estructura perquè els problemes del món són molt grans. I hem vist quan actua l'Estat el que ha passat al Perú, que la gent quan veu l'Estat, ells consideren que és el mateix estat culpable de la seva desfeta, no és que siguin culpables del terratrèmol, però totes les conseqüències que han portat al desastre post-terratrèmol és d'un estat. Llavors, clar, si van les ONGs que són neutrals, en aquest aspecte la gent les mira molt millor. Clar, per poder arribar avui dia a Pisco, que està a 15.000 quilòmetres d'aquí, això no arribes només amb bona voluntat. Per altra banda, com hi ha a les ONGs alguns, diguem-ne, llestos, perquè el número de llestos és molt gran, sobretot quan les esferes no tenen gaire control, i les ONGs, el control que tenen, clar, evidentment no és un banc, que tenen 50.000, o una caixa estalvis que tenen instruccions circulars, auditors, Banc d'Espanya, comunitat... Aquí és una cosa, clar, juguen amb els sentiments. Clar, i això de veure els pobrets nens del tercer món, amb el cul en l'aire, amb perdó, i això portar allà que nosaltres li portarem a vostè el tros de pa i farem una escola a aquests nens. Sí o no? I encara que vulguem, doncs clar, fer una escola no és tan fàcil com sembla. D'altra banda, aviam, deixeu-me dir una cosa que és òbvia, però que potser molta gent no hi ha caigut, no? Esclar, aquesta eclosió de les ONGs, que efectivament, diguem-ne, exploten en el bon o en el mal sentit de la paraula, segons els casos, els bons sentiments de la majoria de la gent, això no deixa de ser una secularització del que abans se'n deia la caritat.
Les missions. Sí, és a dir, escolti, un servidor que ja té una edat relativament avançada, s'ha patejat Barcelona un dia a l'any, durant diversos cursos, amb un company d'escola i amb una guardiola, d'allò que es deia el Dòmunt, vostè és massa jove per sonar-li gaire, no? No es pensi, no es pensi. Doncs això, no? Els que ja passem de la cinquantena, això, recollint 10 cèntims d'aquí, una pesseta d'allà, i 2 rals de més enllà. I molt contents que ho fèiem. I, carai, encantats i feliços, i a més teníem una espècie de credencial que ens permetia durant aquell dia agafar el tramvia i el metro i l'autobús de franc. I això ja era a fi la rapera, diguéssim, no? Recórrer Barcelona de cap a cap. El més fumut de tot és que juga amb la solidaritat de les persones, amb la confiança. Clar. Per això, el que passa és que la pròpia definició d'organitzacions no governamentals suposo que dificulta conceptualment i no sé si jurídicament un cert grau de control per part dels poders públics, però jo crec que hi hauria d'haver-hi un cert grau de control sense arribar al cas que això ja passa i que el doctor Caral coneix millor que jo, doncs que suposo que quan hi ha indicis de delicte, doncs naturalment la policia i els jutges intervenen, no? Però sense arribar aquí segurament hi hauria d'haver-hi un cert control. El que succeeix és que avui dia les ONGs, per exemple, de les aportacions, almenys al món llatí, al món anglosaxó és perquè això és una importació del món anglosaxó on la societat civil cotitza molt. Aquí, al món, diguem, europeu i llatí, la societat civil és molt feble i la poca fortalesa que té la dedica a altres històries. Vull dir, aquí seria impensable fer un sopar a 600 euros l'entrada per menjar un xòpet i per recaptar fondos. Llavors, clar, aquí el que passa a Europa és que són les organitzacions no governamentals gestionen diners públics. Exacte. O sigui, tu com a organització presentes un projecte, alfabetització a tal regió del Perú o de Colòmbia, allà on sigui. Llavors, el govern espanyol, francès, la Unió Europea, l'italià, et donen uns calés. I tu, clar, com són diners públics, sí que tens això sí que s'ha de controlar. Això, però clar, vull dir, s'ha de controlar el cèntim, i si no, doncs hi ha problemes. Però clar, el que no sigui diners governamentals es controla mitjançant comptes. Deixem aquest tema perquè en parlarem a partir de les 10 al programa amb experts sobre la qüestió i tractem o abordem altres aspectes de l'actualitat. Són les 10, gairebé 25 minuts del matí. És un bon moment per recordar la pregunta del dia, la que plantegem des de les 9, perquè ara, d'una manera o una altra, en parlarem. Hi ha una crisi de confiança en les ONG. Repassem el marcador, un 68% dels espectadors diuen que sí, un 32% diuen que no. Avui ens plantejàvem aprofundir una miqueta en un cas molt concret i també molt particular, tot s'ha de dir, que és el d'Intervida, perquè a mesura que s'han anat coneixent detalls de l'estafa de l'ONG, doncs va agafant proporcions cada vegada sembla que més grans. Així ho considera com a mínim la jutge de Barcelona, que havia d'instruir el cas, que en un contundent auto ha qualificat de sagnant la gestió dels principals responsables d'Intervida. Segons aquesta magistrada, l'ONG va ser dissenyada per l'enriquiment personal dels seus fundadors i tot sembla indicar que molt pocs dels diners recollits van finalment anar a parar realment cap als apadrinaments. Per tot plegat, per la complexitat de la investigació i també pel fet que el cas té ramificacions a tot l'Estat, la jutge ha decidit finalment inhibir-se en favor de que això ho acabi portant l'Audiència Nacional. D'aquest cas, de la investigació i també del món de les ONGs en volem parlar avui i per això hem convidat al plató, creiem que les persones que més qüestions ens en poden explicar. D'una banda, el Carles Quílez, periodista que ha seguit concretament al detall el tema d'Intervida, el David Minoves, que és director general de Cooperació per al Desenvolupament i Acció Humanitària del Govern català, l'Eduard Soler, que és president de la Federació Catalana d'ONGs per al Desenvolupament, i el Juan Manuel Costa, que és director d'Intervida, aclarint que és aquesta funció de director designada per les administracions judicials un cop es va intervenir la direcció d'Intervida. Perquè ens puguem situar una miqueta tots plegats, m'he de començar pel Carles, perquè el divendres passat va tenir coneixement del contingut d'aquest auto, que ha posat de manifest que realment, com a mínim des del punt de vista de la jutge, l'entramat és fins i tot més complex del que es podia pensar en un principi. Sí, ella, la magistrada d'instrucció número 17 de Barcelona, parla d'entramat sagnant i de trama sagnant. Fan en l'auto, que té 6 folis i és força contundent, tot un disseny de l'entramat empresarial, que és una mica on radica el rovell de l'ou d'aquesta qüestió, i és saber si efectivament una ONG com ara Intervida té o no la capacitat legal de poder constituir empreses, constituir bancs fins i tot, és a dir, una ONG que se suposa que d'una forma filantròpica ha d'ajudar a les criatures del tercer món en països desfavorits, etc., té entre les seves, diguem-ne, accepcions o legals possibilitats la constitució de bancs.
fa tot aquest dibuix, recollint en bona part les argumentacions incriminatòries del Ministeri Fiscal a la querella que van presentar fa algunes setmanes i que ha provocat aquesta intervenció judicial, aquest nomenament d'aquests administradors judicials, com deia ara el director, i un auto en el que finalment el que fa la jutja és treure's legalment el cas de sobre i enviar-ho a l'Audiència Nacional, que és l'òrgan judicial competent en aquells casos on el delicte s'ha produït en més d'una comunitat autònoma i on hi ha aquesta pluridisciplinaritat de casos i de situacions. És un auto contundent, no tant com la querella de la Fiscalia, que incriminava delictes d'apropiació indeguda, de falsedat, d'estafa, d'associació il·lícita, fins i tot. I no tant, diguem-ne, com els 4 anys de reservada i prudent i secreta investigació del Ministeri Públic, que ha fet una investigació molt secreta en la mesura que ha pogut, perquè la llei tampoc deixa massa marge d'actuació a la Fiscalia per fer aquest tipus d'investigacions. En aquests moments la Fiscalia, quan investiga, ha d'informar aquell que està investigant que l'està investigant. Fins i tot els antics gestors d'Intervida han passat pel despatx de la fiscal especial del cas en diverses ocasions per donar la seva opinió i donar la seva documentació. En definitiva, estem davant d'un cas que ens marca un presumpte desviament de fons de la Fundació d'entre 40 i 60 milions de dòlars, de diners que en principi s'havien recaptat justament per fer programes d'atenció a la infantesa en aquests països, parlo de Guatemala, parlo de Perú, etc., i que no s'haurien destinat, segons opina la Fiscalia, sempre segons opina la Fiscalia en aquesta investigació, als fins, valgui la redundància, fundacionals de l'ONG. Aquest és una mica el marc en el que ens trobem. Un marc que ens interessa molt, sobretot, saber com el veu el senyor Juan Manuel Costa, perquè vostè ara és el director designat per als administradors, però vostè també formava part de l'equip, per entendre'n, gestor, director d'Intervida, quan aquesta... Bueno, no gestor en aquest cas, perquè jo era el director nacional d'Espanya, d'Intervida, des de l'any 2005, que va ser quan em vaig incorporar a l'organització. En aquest cas jo tenia un objectiu que era molt clar i molt dirigit, que era captació de recursos per l'enviament d'aquests fondos cap al tercer món, amb uns projectes concrets, en la qual es feien tota una sèrie de requeriments per part del SUR de projectes que es tenien que fer. Tot això hi havia un control exhaustiu a nivell de direcció de projectes d'Espanya i a partir d'aquí s'aplicaven aquests diners, aquests fons. Per tant, perdoni, entenc que vostè nega d'alguna manera tot el que diu l'auto de la jutge, no? Jo no nego absolutament res. En tot cas, el que es havia succeït durant els anys anteriors o durant aquest temps i tal, està en via judicial. El jutge tindrà que decidir... Estem parlant de l'any 2004, en tot cas. És un període anterior. Però no obstant, vull dir, no és que negui res en absolut, vull dir, és un fet que... Perquè vostè parlava que eren projectes que eren controlats i que arribessin fins al final. És que realment són controlats, vull dir, i s'han partit moltíssim, i hi ha uns projectes realment molt importants a nivell de SUR. Però independentment d'això, a part de tot, vull dir, hi ha una investigació que es va obrir, això va passar al jutjat, ara sembla ser que passarà, si admet l'Audiència Nacional, el cas, però està en via judicial. Ja decidiran, vull dir, si realment hi ha una falsedat, o no hi ha falsedat, o hi ha una mala gestió dels fons, o hi ha un enriquiment personal. Jo crec que això és un tema que té que decidir la justícia i estem a mans de la justícia. El que sí que voldria reclamar, ja que tenim l'oportunitat, vull dir, en aquest cas, de dirigir-nos, vull dir, a tot el col·lectiu, és que, aviam, des de l'UGU, Intervida ha fet moltes coses bones. Les coses dolentes són les que, precisament, vull dir, tenen que evitar-se, i, precisament, vull dir, des del 13 de juliol que van entrar els administradors judicials, formem una pinya, precisament, per veure tot, com està absolutament tot, veure lo positiu per reforçar-ho i tirar endavant. I la veritat és que tenim una il·lusió tremenda per tirar endavant tot el projecte perquè hi ha coses molt positives. Una il·lusió tremenda, però que arriba en un moment que no és un bon moment per a aquesta ONG en concret. Dic perquè sobre aquesta base no sé si es pot treballar o es pot tornar a il·lusionar. En qualsevol forma, el que sí que nosaltres sempre tenim el punt de vista amb el mateix, que són els beneficiaris del SUR. Aviam, estem en més de 4.000 comunitats. 4.000 comunitats significa una mitja de 50 famílies per comunitat rural, que estem atenent a nivell d'educació, de salut, de producció. Estem fent jornades de salut mèdica a 396.000 nens cada any. I això és real, això existeix. Perdoni'm la pregunta, des que això va sortir a la llum pública, Intervida fa nous socis? Rep noves sol·licituds d'apadrinament? En tenim alguns, sí, però poquets, molt poquets. Però no perquè vostès, és a dir, ells estan en condicions de seguir-ho fent, això? Li pregunto a la representant de la Generalitat, que és d'alguna manera qui ha tutelat també una mica... Sí, de fet, el secretari general del Departament de Justícia ens va informar
a l'àmbit de cooperació al desenvolupament que havia estat la pròpia Generalitat que havia fet la proposta dels administradors judicials. Són persones d'absoluta confiança per part del govern de Catalunya, però la seva tasca és d'administració judicial, no és de gestió o de canvi de model de gestió encara. Estan en un procés de reflexió i de replantejament d'aquest model de gestió. Nosaltres, com a govern de Catalunya, el que hem de dir és que totes les fundacions estan sota un control real per part de l'administració, però que, per altra banda, aquest control ha d'anar acompanyat també d'un control per part de les persones que confien els seus recursos en aquestes organitzacions. Aquí parlem de moltes coses. Podem parlar, per exemple, del model de cooperació que ha generat Intervida, del model de recaptació de fons a través de missatges, en aquest cas, i durant prou temps molt alarmants i molt durs per recaptar fons i per aconseguir apadrinaments, i després del model de desenvolupament que generen aquests països. Per exemple, és un àmbit molt criticat per part de moltes organitzacions i d'un model de cooperació transformador el crear empreses en lloc d'invertir en les pròpies capacitats d'aquests països per generar desenvolupament. En aquest cas s'ha criticat d'Intervida i d'altres organitzacions que quan tenen els recursos... Legalment es pot fer. Una altra cosa és que generalment això genera desenvolupament en aquests països? Nosaltres creiem que no, que el que cal és confiar en les pròpies capacitats, les capacitats dels països, de les comunitats, de les empreses, de les organitzacions d'àmbit local. Allò que fa el govern de Catalunya, quan dona recursos públics per ajudar organitzacions no governamentals a generar projectes o programes de desenvolupament, és seguir uns sistemes de control que ens garanteixen una rendició de comptes òptima. Nosaltres proposem uns requisits i uns criteris de valoració i financem projectes orientats a un tipus de desenvolupament que hem pactat prèviament amb la Federació Catalana d'ONGs per al Desenvolupament i amb el sector. I, a més, nosaltres també tenim sistemes de garantia, sistemes que a nosaltres ens permeten tenir auditories a temps, de tenir avaluacions i, per tant, que la intervenció de la Generalitat pugui rendir comptes d'allò que s'ha subvencionat amb els diners dels contribuents. Una altra cosa és que les organitzacions no governamentals que estan apel·lant a la ciutadania a tenir més diners per a fer més coses siguin capaços de rendir comptes també amb la igualtat de condicions que s'exigeix a l'administració. Aquí on crec que és on falla el tema. Jo m'afegiria una qüestió important, i és, des del punt de vista de l'actuació de la Fiscalia i Judi o la querella, no queda massa clar si aquesta possibilitat de fer inversions empresarials, fins i tot en entitats bancàries, és legal o ho deixa de ser o no. El debat no és tant si és legal com si és legítim. Legal ho és, però, per exemple, els ciutadans, quan donen aquests diners, se'ls està explicant que part d'aquests diners aniran, per exemple, per construir una escola o un hospital, que mentrestant no la construeixin, utilitzaran aquests diners per jugar a borsa o per invertir en inversions financeres, en inversions d'infraestructures, de pisos, inversions que es fan a Catalunya, a l'estat espanyol, als Estats Units, al mateix Perú o a Guatemala, i després, amb aquests diners, un cop ja hi hagi una comunitat necessària, els bolcaran. Per tant, quan es juga amb els diners, s'utilitzen els diners durant aquest temps, això no s'està comunicant, perquè probablement les persones que donen aquests diners dirien: escolti'm, jo he donat diners no perquè vostè inverteixi o no perquè vostè generi empreses pròpies o lligades al seu holding per després generar desenvolupament, sinó que vull una altra cosa. Quan apadrina un nen, potser el que vol és que aquells diners vagin en aquest nen, que després tots sabem que segurament no pot anar a aquell nen en concret, sinó que va a la comunitat, però entre un extrem i l'altre... És una qüestió de models de cooperació. Eduard. Volia dir dues coses. En primer lloc, respecte a la pregunta que s'està fent al programa, jo penso que, encara que en aquests moments sembla que pot sortir que hi ha una desconfiança, però jo crec, i jo estic convençut, que a la llarga, que es resolguin casos com aquests i que quedin ben clars, jo penso que això ens reafirma a nosaltres, els que ho estem fent bé, ho intentem fer bé, ho expliquem, jo penso que ens reafirma. És a dir, transmetre a la ciutadania que quan hi ha alguna cosa que no funciona, la justícia actua i les administracions actuen, jo penso que això és una cosa molt important i jo penso que a la llarga ens beneficia. Jo penso que és un missatge esperançador. En segon lloc, estem parlant d'una organització molt particular i jo vull recordar que és una organització, a part de ser l'organització que l'estat espanyol tenia més recursos de tot. Més de 350.000 socis. Jo vull recordar que és una organització que ja des del conjunt d'organitzacions, ja des de fa molt de temps, estàvem explicant, quan ens ho preguntàvem, que era una organització que tenia uns fins i una manera de fer les coses que la majoria del nostre col·lectiu no veiem amb bons ulls, tant
com es dedicava a recollir diners aquí, com moltes vegades com es relacionava amb altres organitzacions sobre el terreny, que era una organització que la manera que tenia de treballar al Perú i la manera que tenia de treballar a molts països estava molt allunyada a la manera que tenen les organitzacions de treballar. Respecte al que estàveu dient, jo penso que hi ha una dada molt important. Independentment de si és legítim o no és legítim crear empreses, és evident que Intervida, quan va fer aquella fantàstica marató que va recollir no sé quants diners, en aquells moments ja tenia tants diners que no podia dedicar-los a projectes i encara així va decidir fer un marató per duplicar o triplicar els seus padrins. Això, què hi ha darrere d'això? Això hi ha una manera d'entendre la cooperació que no té res a veure amb les ONGs. Aviam, en aquest cas, es pot estar d'acord o no. Però, repeteixo, en aquell tema del marató, vull dir, era l'any 2004, si no recordo malament, i es van captar, sí, realment, una sèrie de padrins. Jo crec que tot el punt està... Aviam, si nosaltres volem eficàcia, per tenir eficàcia tenim que fer un tipus de comunicació. Un tipus de comunicació que ens tenim que regir per un còdic. I aquest codi, a vegades, no s'ha utilitzat. I això és una cosa que, dintre de totes aquestes actuacions, és una cosa que nosaltres tenim que veure perfectament de com tindrem que utilitzar d'ara en endavant. Però per què, per exemple, Intervida és una ONG que no estava a la Federació Catalana o a la Federació Estatal? Li pregunto amb innocència, si em permet. Per què? Hi havia uns gestors que tenien una mentalitat poder més independent i que no volien estar, o que no s'apropaven, diguéssim, a tot el que era el sector. Aquest és un tema que jo entenc que qualsevol organització, sigui empresarial o que sigui, té que estar assumit amb el seu gremi, perquè això té molts punts positius, però això és un fet. Vull dir, Fundació Intervida no ha estat, el qual no vol dir que, inclús des de la nova etapa dels administradors, el 13 de juliol es van incorporar, a partir d'una setmana, al cap de 15 dies, estàvem en contacte ja amb plataformes i tenim una propera ara per iniciar, però que és important. Hi ha un element important que jo crec que és fonamental. A Catalunya hi ha una entitat que és el Protectorat de Fundacions, que depèn de la Direcció General d'Entitats Jurídiques del Departament de Justícia de la Generalitat, que és el que a Catalunya té la potestat i l'obligació de tutelar i de controlar els comptes anuals, les auditories que d'una forma preceptiva han de presentar les ONGs. La pròpia Generalitat, a través d'algun informe, però també la Fiscalia, en funció de l'estudi que han fet, dels estudis d'aquest protectorat, destaquen que la transparència i la claritat i, per dir-ho d'alguna forma, el detall de les inversions, del destí final dels diners que Intervida feia a Perú i a Guatemala, no quedava prou bé explicat. No dic que malament explicat, perquè jo ni ho sé, ni soc jurista, però de l'estudi que han fet, és com si les inversions que ha fet Intervida en aquells països, a l'hora de recollir-les a les memòries, que diguin, sí, a Perú hem enviat tants milions de pessetes. Sí, a on? Per què? Quan? Qui els ha gestionat? Si has muntat aquestes empreses, per què no m'expliques que les has muntat? I si les has muntat i m'ho expliques, dona'm la seva comptabilitat, digue'm els seus guanys, els seus beneficis, què has fet amb els... Jo crec que amb aquest punt de transparència, parlant en termes de legitimitat o de legalitat, que jo crec que encara hi ha un debat, però que això ja ho diran els juristes, hagués aclarit molt, i fins i tot el discurs dels portaveus dels antics gestors d'Intervida, en el sentit de dir, escolti'm, que nosaltres fèiem tot això per tenir diners per poder reinvertir-los amb les criatures, amb els camps de treball, amb els poblats, etc. Diguem-ne, no s'ha de ser honrat, s'ha de semblar, també. I en aquest sentit jo crec que no s'ha estat prou transparent. Jo crec que, a més, hi ha un tema d'ineficiència o ineficàcia. S'és eficient quan s'utilitzen bé els recursos propis i s'explica bé. I en aquest cas s'utilitzen els recursos de manera no prou eficient perquè no hi ha una bona comunicació, no hi ha tampoc una bona rendició de comptes a l'administració. Però, per altra banda, també hi ha una qüestió d'ineficàcia, perquè no genera el desenvolupament que diu que vol generar, perquè no està creant capacitat en els propis països. Abans parlava del model de cooperació, i això és fonamental, el model de desenvolupament. El valor afegit que tenen les ONGs no és pas que són només bons gestors com una empresa consultora que fa bé la seva feina, sinó que, a més, aporten uns valors. En tant que valors que són creguts per la gent que hi confia com a propis. Per això és tan important també explicar com i què és el que s'està fent. No si hi ha malversació de fons o no. I un altre tema, per exemple, molt important, és no confondre finalitats amb mitjans. La finalitat és generar desenvolupament. Sí, no el mitjà. La finalitat no és el mitjà. I, per tant, quan es posa tota la força en tenir un mitjà potent i no en generar desenvolupament,
passen aquestes coses. I finalment també és molt important que quedi clar que no pot haver-hi tampoc una crisi de confiança amb les ONGs perquè la major part d'actuacions per generar desenvolupament que es fa, per exemple, a Catalunya i al món mundial, però a Catalunya especialment, es fa a través d'ONGs. Un o dos casos no han de fer perdre la confiança amb el millor instrument que té Catalunya, que és la societat civil, Bé, llavors, que és el primer agent de cooperació al desenvolupament. Quin és el termòmetre que podem donar a un espectador que ens estigui veient avui i digui, bé, doncs llavors jo si haig de decidir on poso uns diners cada mes o què faig, quins són els ABC que hauria de comprovar abans de posar-m'hi? Deixa'm posar-te un exemple d'un taxista que m'ha portat aquí a TV3. Tenia un lletero que posava que ell donava l'1% a una organització, que diré la que és perquè m'és igual, que és Intermón Oxfam. Quan l'he preguntat per què havia decidit fer-ho amb aquesta organització, em va dir que el que havia fet és que havia anat a la seu, havia estat parlant amb la gent, havia estat de voluntari allà i havia decidit que era una organització que se'n podien fiar. Jo poso la mà al foc que amb un percentatge molt alt d'organitzacions, si el donant, si el que vol col·laborar fa un gest tan senzill com aquest, ja té el 90% de possibilitats d'encertar-la. Podríem preguntar-li al director d'Intervida què passava si una persona feia això a la seu d'Intervida, perquè jo, com a president de la federació, ho havia fet i havia vist una cosa totalment diferent. Això per una banda. I per l'altra banda, jo diria que hem de aquest acte solidari tan maco de dir, ara per exemple, amb tot el terratrèmol del Perú, doncs jo veig aquesta gent que pateix i jo vull donar uns diners perquè